Quan aneu a un lloc amb molta gent, sigueu previnguts. Porteu la documentació a sobre i poseu als nens i nenes alguna identificació, com una polsera identificativa on anotar el telèfon dels pares per poder avisar-los en cas que es perdin. Si hi aneu acompanyats o en grup, acordeu un punt de trobada on tornar-vos a reunir en cas que us separeu o perdeu. Porteu roba còmoda i sabates tancades o bambes. Tingueu localitzades les sortides d'emergència i les vies d'evacuació. No pugeu a cap barana ni reixa, és perillós perquè es mouen i podeu caure. Mantingueu la calma i estigueu atents a les indicacions dels serveis d'emergència. Eviteu cridar, córrer i empènyer els altres. Seguiu les vies de sortida senyalitzades, sense utilitzar l'ascensor. No us atureu ni torneu enrere. Més informació al web interior.gencat.cat/grans concentracions.